say goodbye to you and me to face real life. You are the one, it's all because of you. All the things you will turn into love. La veritat és que és un gran plaer estar amb aquests dos senyors, els dos responsables de Millennium i Cosmic Club. 15 anys, nois? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. No es diuen cada dia 15 anys, Per sort o per desgràcia, no. Escolteu-me, què em podeu recordar d'aquests 15 anys de Millennium? Doncs bé, moltes coses bones i molt poques de dolentes. I bé, poder ens ho plantejarem i escriurem unes memòries que poden triomfar. Teniu feina a recordar totes les festes que hem estat fent durant aquests 15 anys d'història d'aquesta santa discoteca, sí o no? La veritat que sí, durant aquesta setmana, quan estàvem fent promoció dels 15 anys, doncs anàvem pensant, no?, amb les festes més autèntiques, amb la gent s'havia quedat amb més bon gust, i la veritat que són moltes, moltes. Us atreviu a dir el secret d'aquests 15 anys? Com han durat aquests 15 anys? Quina seria la fórmula màgica? Sí que n'hi ha, però no l'explicarem perquè La tenim guardada allò amb un calaix tancat amb clau, Com la Coca-Cola, que la fórmula està ben sellada. Escolteu-me, de tots aquests anys, quin seria el tema que definiríeu Millennium? Suposo que la gent escolliria algun de Gigi D'Agostino. Un de Gigi D'Agostino, Sí, és mític. Cascada, Cat Ryan... Per aquí aniria la cosa. Algun de Gigi D'Agostino, un clàssic, no sé, algun de Gabri Ponte... L'Amor t'ho jur, per exemple, seria un bon tema, un bon títol. La gent que té 14-15 anys ara mateix ens està veient, què els hi diríem? Que quan tinguin l'edat no van... És important, això, Tinguin pressa a créixer, que encara estarem aquí, que ho provin i que veuran que és una experiència que s'ha de viure. Carles Tepe, la veritat és que és un plaer, des del 2009 que van començar el Digital Hits, doncs venir sempre a Millennium, la veritat és que us ho volem agrair. No, jo crec que és recíproc, no? Vosaltres també sou gent professional i que porteu un rotllo molt guapo. No, la veritat és aquesta. I res, que és casa vostra, això. Millennium, del 2001 al 2004, trobàvem el senyor Jordi MB. Felicitats també per la part que et toca. Bueno, i a vosaltres, que en aquests 15 anys sempre heu acompanyat a Millennium i és una celebració que entre tots hem fet molt gran aquesta nit. Jordi MB, t'esperaves 15 anys d'aquesta discoteca o no? Sí. Al seu temps tu esperaves? Quan vas començar la teva primera nit diries aquesta discoteca al cap de 15 anys vindré a punxar per celebrar el seu 15è aniversari? Home, és que la infraestructura que té aquesta discoteca és brutal. Jo, per sort, estic anant a punxar ara a tota Espanya i discoteques com aquestes no n'hi ha. Portada ben portada, com la porten els directors actuals, els gerents actuals, més el festival que munten aquí cada dissabte, una bona programació, i és que la gent ha de venir aquí, Com era la gent que venia abans? Ha canviat molt a l'actual gent que ve ara o no? Bueno, més que la gent, ha canviat l'estil musical, no? L'evolució musical, en aquella època era molt italo-dance, eurodance, música provinent d'Itàlia, de Bèlgica, d'Holanda, i ara doncs una mica s'ha de posar el que són a les ràdios, el que ve d'Europa, Hardwell, EDM, Comercialet, Pitbull, una mica electrolatino, el que està de moda. En aquella època potser sí que érem una mica més especialistes en un estil i ara sí que s'ha de posar el que tothom vol, no? Però bueno, és evolució, és normal. Jordi MB, que vagi molt bé, 15 anys i que en siguin molts més, per molts anys. 15 més segur que els farem. Gràcies.
15 anys de Millennium. Ens desplacem fins al 2004, ens deixa Jordi MB, i després de Jordi MB, home, jo crec que una reverència des del 2004 i fins al 2011, Abel Almena. Felicitats per la part que et pertoca. Un aplaudiment. Un aplaudiment públic, sí senyor. És un dia molt especial perquè, vulguis o no, tinc la sort o l'honor, digue-li com vulguis, d'haver estat la meitat del temps d'aquesta discoteca treballant aquí. Perquè perdoni l'audiència, perquè m'agafa sense veu ja. Ha sigut una sessió increïble, m'he deixat l'ànima i bueno, els que venien quan jo estava aquí ara tenen bigot i barba. I fills. Les noies ja es ressuren. Però bueno, un moment, vigila què dius, Ja sabeu que sóc una mica impresentable. Això continua tirant com sempre, festa Millennium, que duri 15, no, 20, 25, 30 anys més i esperem que Millennium continuï triomfant com sempre ha triomfat fins ara. Escolta'm una cosa, quan tu vas començar, t'imaginaves que aquesta discoteca duraria tants anys? Sí. Per què? Perquè fa molts anys que em dedico a la nit i és una cosa que sé veure. Digue-li experiència, digue-li com vulguis, però es notava. Que vagi molt bé i per molts anys. Vols dir alguna cosa a la gent que ens està veient? Felicitar Digital Hits per la bona feina que esteu fent. Millennium, Digital, moltes felicitats i fins sempre. I fins al 2011 ens va deixar Abel Almena i aquí tenim el seu successor, Luca Caro. És el DJ que des del 2011 i fins a l'actualitat doncs l'està liant, ha agafat el relleu d'Abel Almena. Felicitats també per la part que et pertoca. Moltes gràcies, un dia molt feliç avui per tots. Com estem? Bé, contents d'estar aquí amb la sala plena i celebrant-ho amb la gent. Entraves en una època que l'Abel, la veritat és que t'ho va deixar a dalt de tot el podi i ara Luca Caro doncs traspassa fronteres, traspassa podis i inclús amb la música, la variant també. Bé, jo crec molt en la música actual, l'EDM, l'electro, i la veritat que la gent ho accepta bé, inclús fiquem hardstyle, i la gent sembla que accepta bé la nova música, i bé, és una mica fer el que fa a nivell europeu, fer-ho aquí. Com veus Millennium d'aquí 15 anys, musicalment, per exemple? És difícil això, Musicalment és impossible perquè les coses ara canvien molt ràpid, però bé, espero que segueixi obert i amb el mateix festival que sempre. Tu t'esperaves una discoteca que durés tant de temps? Bé, he estat en una que ha durat, 18-19 anys. Déu-n'hi-do. I jo crec que amb les discoteques, quan les coses fan bé, han de durar temps. Amb els tres disjòqueis de la casa i hem anat dient els anys que hi han estat. Però és que aquest tio que tenim aquí, des del principi i fins ara, no l'han fotut fora. Miqui, què passa aquí? No ho sé, tu no ho entenc jo, És que ni un fire marxes, No, 15 anys aquí, al peu del canó. Una gran experiència i tu sí que et podem felicitar de dalt a baix, Moltes gràcies i, bueno, això que em dius tu a mi, que em felicites, jo felicito Millennium perquè és que 15 anys costen molt per una discoteca. És increïble com estem, el que representa Millennium ara mateix, i jo estic el tio més feliç del món per estar aquí. Podríem estar tota la nit explicant anècdotes, històries, vivències d'aquesta discoteca. Segurament que et quedes un bon record d'aquests 15 anys. Jo, mira, aprofitaré que estan aquí les càmeres vostres per donar records a tota la gent que ha passat per aquí. Avui ho he posat al Facebook, recordo a tothom, cambrers, gent de la porta, gent d'office, gent de l'esnac, gent del pàrquing. És que, t'ho juro, en 15 anys he conegut tanta gent tan ben parida que és que, no sé, un dia com avui el recordo i em arriba al cor. La gent ha canviat molt, fa 15 anys, per exemple, al principis d'aquesta discoteca, i fins ara la seva gent ha canviat, o quina valoració en faries? Aviam, avui en dia tot ha canviat. En 3 anyets estem tot el país
que ha donat volta i evidentment que es nota molt això, no? Fa 10 anys, 15 anys, l'ambient era molt diferent, però hem de saber conviure i treballar amb la gent i amb l'estat com està l'actual, no? Crec que ho estem fent molt bé, Millennium és la referència avui en dia i ja et dic, mira com està avui això, un ambient d'arro bestial. Escolta'm, felicitats també per la part que et pertoca. Moltes gràcies. La veritat és que estic molt content de poder participar en aquest 15è aniversari com a disjockey. Jo mai m'hagués pogut imaginar estar aquí com a resident de Millennium quan fa tan sols 10 anys venir aquí com a client. Per tant, per mi això és... Bueno, no hi ha paraules per dir. Tota la gent encara que té 14, 15 anys i que ens està veient, què els hi diries? Us diria que això no té paraules. Això és la cuna de la festa aquí a Catalunya per mi. I si no passeu per aquí no sabeu el que és una bona festa. Per tant, quan tingueu l'edat per vindre aquí, veniu i disfruteu de lo que és una bona festa amb tota regla. I per acabar aquesta ronda d'entrevistes al personal de Millennium, tenim a un jovenet, el més novell de la casa. Berni, què tal? Molt bé, molt bé. Tu esperaves això, aquest 15è aniversari d'aquesta santa casa? Home, 15 anys són molts, moltíssims. No es diuen cada dia, Diuen cada dia. Fas el primer, fas el segon, fas el tercer, i fins al 15 són molts i molts i molts de dies, molts de dissabtes aquí. Quina valoració en fem d'entrar en una discoteca com aquesta? Les paraules parlen per si soles, les imatges parlen per si soles. És impressionant, com sempre, cada dissabte un festival. Jo no sé com s'ho voten, La gent parla. Aquí està, la festa, això és cada dissabte, és el millor. Them guns out of the club, they killing this vibe. Do it up for the party, make them feel good. Goes out to every club, city and hood now. Quin tema musical defineix Millennium? El tema del Day After Day, que han posat abans amb el piano, el Xixi d'Agostino, també... Home, jo sempre dic que el tema que ha marcat Millennium a la meva època va ser l'Amor tu Jurs de Xixi d'Agostino, no? Era l'època forta de l'Italo Dance i era un himne. Doncs em quedaria amb el tema de Jordi, de Privilegio Raro. Per mi ha sigut un himne per a aquesta discoteca durant molt de temps. A dia d'avui et podria dir un Tsunami, un Animals, un tema d'aquests que poden sonar a tot el món i aquí rebenten. Un Day After Day, You Are The One, aquests temes mítics a Millennium. Sembla que escombri cap a casa, però realment el que més em recorda a Millennium és el Day After Day. No és perquè l'hagi fet jo, És que... No. La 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 la.